Hola a tothom. Avui ens endinsem en un tema clau. Com es construeix, pas a pas, un pont cap a una feina digna. Anem a veure el full de ruta dels projectes d'inserció sociolaboral. Són processos que, com veurem, són fonamentals per a la inclusió i la cohesió de la nostra societat. D'acord, per entendre-ho bé, el nostre recorregut tindrà 4 parades. Primer, la pregunta del milió. Què és exactament l'ocupabilitat? Després, ens fixarem en els col·lectius concrets i els reptes que tenen. Tot seguit, veurem com es cuina un d'aquests projectes i per acabar farem el viatge més personal de tots, el de cada individu. Som-hi, comencem pel principi de tot, perquè per dissenyar projectes que de veritat funcionen, primer hem d'entendre un concepte que ho lliga tot, l'ocupabilitat. A veure, què és això de l'ocupabilitat? Doncs no és una etiqueta fixa, ni de bon tros. És una combinació molt dinàmica d'habilitats, de circumstàncies i d'actituds. És allò que permet a algú no només trobar una feina, sinó, i això és crucial, mantenir-la. Pensem-hi una mica. L'ocupabilitat d'una persona que acaba de sortir de la universitat és totalment diferent de la d'algú que porta 20 anys al món laboral, oi que sí? Clar, l'ocupabilitat depèn d'una interacció de factors bastant complexa. Per una banda, tenim els factors estructurals, com pot ser l'estat de l'economia, que se'ns escapen del control, però el focus dels projectes d'inserció es posa precisament en allò que sí que podem canviar. Els factors personals, parlem d'experiència, de motivació, i els competencials, que van des de la formació fins a les habilitats per comunicar-se. I quan parlem de competències, no ens referim només a saber fer una feina tècnica. Les competències de base, com saber llegir, escriure o fer anar un ordinador, són el pal de paller. Però avui dia les que de veritat marquen la diferència són les transversals, les famoses soft skills, com l'adaptabilitat, la resiliència o el treball en equip. Aquestes són l'autèntic tresor. Molt bé, ara que tenim el concepte, posem el focus en les persones. Com s'aplica tot això als diferents grups que necessiten un cop de mà? Perquè, clar, cada col·lectiu és un món, amb els seus reptes i les seves necessitats. L'univers de persones que participen en aquests projectes és d'allò més divers. Parlem de gent jove que busca la seva primera oportunitat, però també de professionals de més de 45 anys que potser s'han de reinventar. Cada grup, com podeu imaginar, s'enfrenta a barreres molt diferents per entrar al mercat laboral. I aquí hi ha el quid de la qüestió. No hi ha una solució única per a tothom. L'estratègia ha de ser un vestit a mida. És que no té res a veure. Els reptes d'un jove que busca experiència són a anys llum dels d'una persona de més de 45, que potser lluita contra la desactualització tecnològica o, per què no dir-lo, contra prejudicis absurds lligats a l'edat. D'acord, ja hem entès el què, l'ocupabilitat, i el qui, els col·lectius. Ara anem a veure el com. Com es dissenya, pas a pas, un projecte d'inserció perquè sigui realment eficaç. Al final, en el fons, aquests projectes són justament això, un intent sistemàtic de construir un pont que connecta el potencial enorme d'una persona amb les oportunitats reals que hi ha al mercat de treball, i sobretot sempre adaptant-se a les necessitats de cadascú. I clar, la construcció d'aquest pont segueix un cicle de vida molt marcat, amb unes etapes ben definides. Comença amb un diagnòstic per entendre la realitat. Passa per definir objectius clars i dissenyar el pla, i després a l'acció, execució, seguiment i, una peça clau, l'avaluació final per saber si realment ha servit d'alguna cosa. Ara fem zoom. Deixem el projecte en general i ens apropem a la part més important, el viatge personal de cadascú. És el que anomenem l'itinerari personal d'inserció. Tot aquest procés es basa en un principi que és sagrat, l'apoderament. L'objectiu no és dir-li a ningú el que ha de fer, no. És donar-li les eines perquè pugui agafar les regnes del seu propi camí professional. Es tracta de respectar sempre la seva capacitat de decidir. Aquest viatge personal, aquest itinerari, s'estructura en 3 grans etapes. És un camí que acompanya la persona des del seu punt de partida, passant per la construcció del seu projecte i, finalment, fins a assolir l'autonomia professional. I com comença aquest viatge? Doncs amb una avaluació a fons. És el moment de l'acollida, d'entendre la situació única de cada persona, les seves habilitats, potser les seves pors i quines són les seves necessitats reals. Aquesta és la base sòlida sobre la qual es construirà tota la resta. Després ve la fase de treballar plegats per construir un pla concret. Es defineix un objectiu professional que sigui clar, realista i, sobretot, es dibuixen els passos per arribar-hi. No és un pla imposat, sinó un acord, un pacte entre la persona i el professional que l'acompanya. I finalment, la fase de tancament.
que no és simplement un adeu i bona sort, és molt més. És una consolidació. Es tracta d'assegurar que la persona no només ha trobat una feina, sinó que se sent amb la confiança, les eines i les habilitats per moure's pel mercat laboral a llarg termini, de forma totalment autònoma. I tot això ens porta a una última reflexió, potser la més important. Aquests fulls de ruta no van només de trobar feina, van de restaurar la dignitat, de construir comunitat, d'apoderar vides. L'impacte real va molt, molt més enllà d'un simple contracte de treball.